Què tal? Benvinguts a la finestra d'Olot Televisió. Avui volem parlar d'una de les moltes activitats que es celebren coincidint amb l'acabament del mes de novembre. Però una d'aquelles activitats que no es fan cada dia, perquè 30 anys no es commemoren ni es celebren sempre. Avui volem parlar dels 30 anys de la Casa Cultural d'Andalusia i per això hem convidat aquí a dos dels seus fundadors, els germans Luque, en Manolo i en Miquel Hola. Àngel. Què tal, com esteu? Gràcies. Hola, hola. Gràcies per ser avui amb nosaltres. 30 anys... I, escolta, esteu estupendos com quan vau engegar el projecte, no, Manolo? Una mica més vell, eh? 30 años son 30 años. Y gracias a Dios se encuentra uno bien y por eso estamos todavía en activo, por decir algo, pero que ya empiezan a pesar un poco. 30 anys en els quals han passat moltes coses, però no us sembla que hagi passat tant de temps, no, Manolo? No. Si mira uno para atrás parece que no ha pasado tanto tiempo, ¿no? ¿No? Parece que todo lo tiene vivo ahí. Todas las fiestas que hicimos y todo lo que parece que lo tiene vivo, las personas que colaboraron con nosotros, que por desgracia muchos han ido en todo este tiempo, pero son vivencias que las tiene ahí mismo, lo tiene, como si fuera allí mismo. Vosaltres, de fet, vau arribar a Olot a finals dels anys 60, l'any 69, si no el recordo malament, sí, Miquel Àngel. I com era Sant Roc en aquell moment? Ostres, Sant Roc era un barri, ostres, hi havia molt poques cases, totes les carrers eren de terra, no hi havia quasi llum al carrers, però bueno, era un barri on tothom érem molt coneguts, no? Perquè hi havia molta gent que eren del mateix poble que havien vingut a Andalusia, però bueno, es vivia bé, m'entens? Era un barri molt, molt tranquil. L'objectiu era venir aquí, guanyar-se la vida, sí. Establir-se aquí, fundar famílies aquí, i per això es va anar creant un barri que pot donar la sensació de que en alguns trams s'assembla en alguns pobles, no?, d'Andalusia, per sí. La manera com són les cases, no? Sí, alguna gent va voler recordar una mica com era allà i va fer una mica, però bueno, sí, dona la sensació que és un barri una mica més andalús, no? Sí, perquè el Pla de Dalt tiene otra estructura o Benavent otra, y San Roque parece que tiene, lo que tú dices, un pueblo más bien andalús, muchas plantas bajas, planta y piso, cosa así. Com va anar creixent després el barri? Com recordeu aquells primers anys? Ostres, que recordo, no? Perquè de no haver-hi llum, no haver-hi carrer, d'anar a faltar, a tenir llum a tots els carrers i, no sé, i veus com creix, no? Com va desapareixent tot el que era el camp, perquè jo estava acostumat, jo vaig arribar aquí en 3 anys, vull dir que quasi d'allà baix no recordo gaire, no? I com ho veus que va desapareixent tots els camps i van creant carrers i tot això, ostres, vull dir, jo porto visquent tota la vida, perquè em vaig casar i continuo visquent a la mateixa casa. Vull dir que veus que s'ha convertit, no és un barri, quasi sembla un poble allà. De fet, imagino que una de les grans claus de l'èxit era aconseguir la cohesió de tots els veïns, no? Trobar espais de trobada en els quals es poguessin celebrar les festes populars, no sé, per exemple, la Fèria d'Abril o tantes altres activitats típicament andaluses. A partir de quin moment us plantegeu, Manolo, crear la Casa Cultural d'Andalusia? A los pocos años de venir aquí, pero nosotros no, fueron otros compañeros, fue el que se le ocurrió la idea haciendo el vermú en el balo, lo que se hacía, bueno, lo que se hace ahora. Mira, y se le ocurrió la idea, ¿por qué no montamos? Ellos querían montar una peña, no querían montar una peña donde lo que tú dices, poder celebrar un poco las fiestas nuestras, hacer un poco de fiesta, bailar, juntarnos, de ahí salió la idea. Y a partir de ahí se fue moviendo, pues ahora tenemos que pedir un local, buscando un local, como no lo encontramos adecuado, pues fuimos al ayuntamiento, empezaron a darnos unos planos, a darnos un terreno, y de ahí empezó toda la fiesta. Els millors anys, podem dir-ho així, van ser els anys 80-90, sí. Més o menys? Bueno, la Junta i tot això va ser el 92. Podríem dir que els anys bons va ser el del 92 al 2000, va ser un boom que era molt bo, que venia molta gent, cada dissabte teníem ple, és a dir, que va ser un boom que vam poder aconseguir de fer tot aquest local i poder pagar quasi tot, m'entens? És a dir, va ser el boom més fort. Estem parlant aproximadament d'uns 300 socis en aquell moment. Sí, poder mai i tot. Pares de família, 300 socis, pares de família, que estan parlant de 600 persones o així en aquell moment. Ara no parlem de tant. Ara quants n'hi ha? Uns 90, més o menys. 90, per ahí. 90, ha baixat molt. La pandèmia aquesta ens ha fet molt mal a nosaltres i a totes les entitats, no? La gent s'ha tranquil·litzat una mica, ja no vol sortir tant, no vol tanta responsabilitat, no?
Pero bueno, y pude cambiar un poco de hábitos también, no sé. Sí, sí, hacer uno o dos cosas. Al tenerlo encerrado un año y medio, dos años allí, la gente, no sé, ha cogido otro hábito, ha cogido otra manera de, no sé. I ha tingut a veure el fet de que potser els que hi havia als anys 90 eren gent de primera o de segona generació i ara, clar, els fills potser ja no s'interessen tant per les tradicions, per una, diguem-ne, evolució natural, no? Estan potser per altres coses, estan més afincats, potser els seus interessos van per alguna altra banda. Creieu que també aquí està una mica la clau de la qüestió? Jo crec que sí, no? Sí. Que ha sigut una de les principales bases de que no se haya mantenido como se tiene que mantener, porque la juventud ahora no está mucho por la labor de la Casa de Andalucía. Está es que el primer que había, por otros lados. Sí. I el primer que havia s'han fet gran tothom. Clar. És a dir que jo, de la junta que havia primera, era el més petit de tots. És a dir que, estic parlant, tinc 58 anys, vull dir, bueno, 57 tinc ara. I era el més petit, estem parlant en aquell temps, tenia 27 i tot l'altre era el més gran. Vull dir, clar, estem parlant de gent de 60, 70, 75 anys, que és clar, ja no tenen la qualitat tampoc de poder ajudar en aquest moment el que la casa necessita, no? Vull dir, que són ja més grans, però bueno. I el problema és això, que la joventut no acaba de... A lo millor quan passi un temps que estiguin més assentats a casa seva, poden dir, ostres, però mira, ara sí que m'agradaria, però ara estan una mica a la seva vida, que és el que tots en aquest temps hem fet. Lo único que quiere es ver el fin de semana, coger el coche y para arriba, para abajo, para abajo, para arriba, sin... que lo que es natural, que no es tampoco. Perquè, escolteu-me, què s'hi fa o què s'hi feia a la Casa Cultural d'Andalusia? Què és la Casa Cultural d'Andalusia? No, la Casa Cultural es un sitio donde tú puedes ir allí a picotear algo, sentir un poco de música, hablar con los amigos, hacer tertulia, cosas así. Nosaltres tenim celebracions que són específiques de cada any, com és el Dia d'Andalusia, sí. La Romeria, que fem al Font de Sant Roc, festes d'octubre, tenim una altra festa que és el Culturero, que és on donem un premi a reconeixement a la gent que ha treballat a la casa, i ara com ara que tenim aquestes, que és l'aniversari. No? Dintre d'aquestes festes també fem carnaval, fem quines, fem cap d'any, per dir que fem una altra festa, però les més importants són aquestes. Que tens. I el més important també és que tothom hi pot venir-hi, no? Sí, les portes estan obertes a tothom. Per dir que no, és que digui, no pot entrar ningú, tothom pot entrar. Sea socio o no sea socio, puede participar en la fiesta. No hay... Us ho pregunto perquè potser en algun moment de la història pot ser que algú no s'hagi atrevit a acostar-se a la Casa Cultural d'Andalusia. Heu tingut aquesta sensació de que la gent potser alguna vegada li costava entrar-hi, obrir la porta i dir, ei, es pot entrar o podem fer alguna cosa amb vosaltres? Sí, sí, perquè ja dic, hi ha molta gent que encara ha vingut ara i ha entrat allà, i jo, hòsties, pensava que no podíem entrar encara, no podien entrar aquí. Sí, sí, aquí pot entrar tothom, les portes estan obertes a tothom, com totes les entitats d'Olot saben que si necessiten el local i nosaltres no tenim en aquell moment ocupat, ho poden disposar d'ell, perquè hem ajudat a moltes entitats d'Olot que puguin fer coses al local nostre, però encara hi ha gent que entra a fer el vermut, diu, hòstia, pensava que no podíem entrar, que només era per soci, diu, no, aquí està obert a tothom, la casa és de tothom. No és de... Mira, ahora estamos haciendo country, haciendo otros días country. El domingo que viene, sí, el domingo que viene, sí. No, el dia 19, el dia 19. El domingo que viene, el dia 12. Es va fer la setmana passada. El dia 12 vienen a comer desde Barcelona, a desayunar. Sí. Vienen en bicicleta por el bicicarril y vienen a comer. Pero digo que todo el mundo más o menos... Sí, el dia 19 tenim un concert d'una gent jove, que és nebot nostre, que volen fer un concert i buscava un local i li hem deixat un local per poder fer aquest concert i que es donessin a conèixer i tot. Vull dir que nosaltres estem dispostos a ajudar a tothom dintre de lo que nosaltres podem fer, no? Vull dir que... Però escolteu, durant 30 anys heu fet molta feina, no? Per portar la cultura andalusa, per integrar-la en aquí, per obrir-vos, per col·laborar amb la ciutat, no? Durant 30 anys... Feina, viu pagar i regalar i mucho más, però bueno. I el futur? El futur com el veieu? Un poquillo futur. Si diguem la veritat, una mica negre, el futur. Vull dir que les coses saps tu que sempre canvien d'avui per demà, poden canviar.
però bueno, estem aguantant aquí a tranques i barranques, intentem que la casa continuï, intentem que tot vagi funcionant, però costa molt, costa de veritat. Que digui la veritat, no podem dir, no, la casa va super... No, que digui la veritat del que és. No? Però bueno, estem intentant de poder continuar amb la feina i si veu a darrere i ens relleva, doncs millor. Perquè aquesta problemàtica que teniu vosaltres a l'hora de trobar relleu, a banda de que és un problema general a moltes entitats, segurament de casa nostra, en el cas concret de les cases culturals d'Andalusia que hi ha repartides arreu de Catalunya, també es troben una mica amb el mateix? Tenint en compte el que comentàvem al principi, no? de que són terceres generacions i, per tant, potser les inquietuds no són les mateixes. Sí. Tot no, però sí. Jo crec que la majoria tenen el mateix problema. Bueno, i el que us explico, amb això de la pandèmia hi ha alguns que han tingut que tancar. Hem escoltat que han tingut que tancar perquè, esclar, en tota la pandèmia van tancar perquè van trobar que no, que després no anava ningú. Vull dir. I tot, no totes, perquè n'hi ha algunes que són molt grans, però han rebut també tot això de la generació aquesta que no vol acabar de continuar i de gent que no vol entrar a la Junta, vull dir que la Junta es cansa i no volen entrar i, esclar, i ha allò de dir, me quedo o s'ha acabat. Clar. Saps? Perquè el finançament d'una entitat d'aquest tipus ve només dels propis socis o reben ajudes externes? L'única de l'Ajuntament, que recibim sí. alguna ajuda externa, però tot el demà és haciendo fiesta allí, alquilando el local, haciendo fiesta y fiesta, abriendo todo el fin de semana el bar de abajo, ahí sale, actualmente sale de ahí del dinero, sale de por ahí. Uh-huh. Y con la ayuda del Ayuntamiento, claro, porque si no sería imposible de... Sí, rebrem les subvencions que reben totes les entitats, que nosaltres presentem el nostre, del que fem totes les activitats a l'any, i pues, a raó d'això, pues, l'Ajuntament, igual que totes les entitats, pues, rebrem els diners de la subvenció. Però a part d'això, tenim que treballar molt, perquè el local nostre és molt gran, es té de mantenir, hi ha molt de gasto ja mensual, i ja dic, el que diu ell, tenim que obrir tot el cap de setmana, per fer sopars, fer dinar, i llogar al local quan ve alguna gent de fora, que són particulars, sí que li lloguem al local. Quan ve una entitat ja és diferent. Saps? Clar, clar, clar. Una entitat ja és una cosa diferent, però quan ve algú de fora, que és un particular, és un extern, sí que li lloguem al local, ells fan la seva festa i a nosaltres va bé per poder mantenir el local viu. I com podem saber que la Casa Cultural d'Andalusia està oberta, per exemple, per anar-hi a sopar? És trucant. La Casa Cultural també és trucant el número que hi ha de la Casa d'Andalusia sí. o el número un de tots dos, no? Per informació, perquè la Casa Cultural el que no tenim és de dir, pots venir demà a sopar, tens que encargar-ho, perquè no tenim la varietat a dintre, perquè nosaltres fem dia a dia, no tenim material per poder tenir un mes, ni fent dia a dia. Tu vens a sopar i comprarem el material d'aquest sopar, no comprem més. Per tant, ara, per exemple, que ens acostem als sopars d'empresa, podria ser un bon lloc on venir-ho a celebrar. Ja en tenim alguna... Dos tenim varias propuestas perquè que quieren venir, dos empresas. Quin ha estat el millor moment que recordeu de la Casa Cultural d'Andalusia? Aquell que dieu, hombre, allò va ser memorable. El dia de l'aniversari, de quan inauguramos la sala de arriba. Sí. Quan va inaugurar la primera fase del que va ser la sala de dalt, vestuari, i tot el que és la part de dalt va ser, home, allò va ser un dia... Per nosaltres va ser ja el punt, no? O cuando nos fuimos tres autocares allí a Andalucía también, a La Raida, que ya se fue un fin de semana también apoteósico, también muy bonito. Sí, hem tingut moments molt... Hemos tenido tres o cuatro momentos molt bons, per dir. Muy buenos, muy buenos. Amb Villanueva del Gaire encara hi ha una relació molt estreta, sí, no? Sí, perquè, per qui no ho sàpiga, Villanueva del Gaire era un dels municipis andalusos d'on van venir més veïns a viure a Olot, sí, i encara hi ha aquest vincle, no? Sí, sí, és veritat. No, encara en tenim relació, perquè clar, nosaltres encara també tenim familiars encara allà. És a dir, que tenim bona relació. No hem fet com vàrem fer aquell intercanvi que vàrem fer, però bueno, que encara tenim molt bona relació amb l'Ajuntament i amb tots. Dir que no. També Villanueva del Gaire, com també ha canviat Olot, ha canviat també, no? Ostres, sí, molt, molt. En aquell moment en què la gent marxava a la recerca de feina, ara és una altra cosa, completament diferent. És una altra diferent. Cosa. Andalusia és diferent del que marxa, com és el que marxa d'aquí. Marxa perquè vol, o perquè no té feina aquí i marxa, però si no, la gent ja no és tant. La gent que marxa d'allà o els que marxem d'aquí, saps? Mm. Hi ha hagut molta gent que ha tornat al poble? Muncha no, però d'una. Sí, no. Sí, que sapiguen, sí que ha tornat. Quan s'han jubilat han dit, ostres, me vaig al poble, tranquil, i, bueno. Sí, perquè alguns tenien sus casas allí, sí. Todavía, l'havien conservat i tenien vivienda allí todavía,
y cuando se han jubilado o lo que sea, pues se han tirado para abajo. Cases per l'estiu, ¿no? A l'estiu, sí. Vull dir que tenien la seva casa i diuen, jo me vaig 3 mesos allà, vinc 3 mesos aquí, perquè tenen encara fills, tenen això aquí, i van fent, però dic que no és el que... Però sí que hi ha gent que ha tornat a la... El cap de setmana vinent, el de final de mes, per entendre'ns, la Casa Cultural d'Andalusia commemora aquests 30 anys, aquest 30è aniversari. Què heu preparat? Doncs el dissabte tenim un concert del grup Requiebros, va ser un grup de cant de sevillanes, rumba i tot això, a les 7 de la tarda. És sol concert, per dir que no hi ha res més, és concert. I després el dissabte tenim un dinar que estem acabant de preparar per acabar d'ajustar tot el menú i tot, que encara no ha sortit. El diumenge, En diumenge, això, diumenge. Perdona, m'he equivocat. Diumenge tenim al migdia tenim un pica-pica, que diguem, farem un dinar, i després a la tarda ballen els grups nostres, el coro, canta el coro, i tenim una balladora que farà un espectacle flamenc, que és la Rebeca Monasterio. Sí, dic Rebeca Monasterio, sí. És una balladora, i ve a fer un espectacle per fer el final de festa. I és un acte obert a tothom? Tothom. Tot el que quiera. Participar i 50 ben allí, puede venir tranquil·lament. Aviat ficarem a les redes el que és el dia, el sopar, quan tenen que venir a agafar els tiquets i tot això, i tothom que vulgui venir està a les portes ben obertes. I si algú té ganes de ser soci de la Casa Cultural d'Andalusia, què pot fer? Sí, bueno, doncs venir. Nosaltres el dilluns a dos quarts de vuit tenim reunió, passar totes les dades i en aquell moment donant d'alta. Durant el fin de setmana, qualsevol rato que pugui passar per allí, pues no hi ha. O durant el cap de setmana donar les dades i nosaltres ens fiquem en contacte amb ell i ja està, donem d'alta. Quan mireu enrere i veieu aquests 30 anys que han passat, Manolo, què penses? Que han passat molts anys. Muchos años. No parece que haya pasado tanto. Pero te hace ver cuando ve a tu hijo, que están ya... Pues, el que te hace comprender que ha pasado el tiempo. No en sí, el tiempo no te da cuenta que ha pasado. El tiempo te da cuenta que ha pasado que tiene a una nieta de casi de 15, tu hijo de 30, que lo viste, que eran así cuando empezó la casa, y lo ves así, entonces sí que te das cuenta y dices, pues sí que ha pasado el tiempo, sí. Pero para ti no, para ti personalmente parece que fue ayer cuando estábamos inaugurando la sala de arriba y preparando todo allá abajo y un montón de amigos allí trabajando todos los fines de semana. Parece que fue ayer mismo. En el teu cas també tens aquesta sensació, Miquel Àngel? Sí, perquè la Casa d'Andalusia va ser un lloc on anaves i t'oblidaves una mica de tots els problemes del treball, de casa, t'oblidaves una mica i estaves allà concentrant en la feina que feies allà i t'oblidaves un moment de tot, no? Inclús, mira, jo me'n recordo quan feien carnaval, bueno, encara estic amb el carnaval, que estaven fins a la una de la nit muntant carrosses i era un moment que estaves allà amb els amics i no pensaves en una altra cosa, vull dir que és un espai per oblidar una mica el problema i estar tranquil, saps? Sí. Vull dir, però clar, els anys han passat i, esclar, jo tenia 27 quan van començar i tens compte que han passat anys, no? Però bueno, com ho has fet perquè t'ha agradat, no és una cosa que t'han dit, tens que fer la força i l'has fet perquè a tu t'ha agradat, doncs te dona la sensació de que, home, sempre és casa nostra, no? Perquè jo quan marxo de casa o ell, anem a la casa, vull dir, i quan estem allà dic, vaig ara a la casa, vull dir, que tant és casa un costat com a l'altre, vull dir, que és una sensació. No, i a vegades se passa més hora en una que en altra. Sí, de vegades també. És veritat. I el secret de mantenir aquesta energia viva durant tot aquest temps? Bueno, pues no lo sé. No ho sabem. Supongo que serà... No ho sé. Poder a l'estat tots dos, que som el més vell, som germans, poder es manté una mica més unit, no? Si no siguessin germans, poder hauria una mica més de discussió, no? Però poder ser germans... Poder, porque allí te encuentras bien, lo que dices, te encuentras bien, relajado. Sí. Está allí con los amigos, hacen las tertulias, almuerza o cena o eso... És un lloc on està molt tranquil·lit, molt bé. Bueno, el fet de ser germans també, Manolo, us podeu dir les coses clarament, sí, sense que ho perdeu, no? No, i no tenim cap secret. Dir que ell quan té alguna cosa m'ho diu a mi, jo dic, ja dic que una de les bases també molt bona de que això continuï amb nosaltres és que són germans. A mi, si no siguessin germans, potser hi hauria més problemes. Inclús amb les nostres dones, perquè ara ser cunyades tampoc no hi ha tant, no? Però no ser cunyades potser sí, però és una sensació, dona la sensació que poder ser germans estem més... Si algun dia passa per allà i toma un vermú o alguna cosa, ja veuràs un lloc molt tranquil·lit, molt sereno, no sé. Ho farem. Da sensació de tranquil·litat, de part, no sé. Ho farem. A mi me la da, por lo menos, no sé.
Estem molt contents que avui hagueu vingut a la finestra, Manolo Luqué i Miquel Àngel Luqué, els germans Luqué de la Casa Cultural d'Andalusia. Enhorabona per aquests 30 anys, per tota la feina que heu fet. Moltes gràcies. Segur que s'us deu molt, perquè heu mantingut viva una flama que durant 30 anys moltes vegades no és fàcil de mantenir. Enhorabona una vegada més i endavant, perquè, escolta, que surti aquest relleu tan desitjat, a veure, si no només per vosaltres. Que salga. Nosaltres ja estarem allí per ajudar-li, però sí, por lo menos que los cabecillas sean uns altres. Moltíssimes gràcies. Nosaltres ara fem una pausa i després parlem de gospel solidari. No marxeu.